factor diferencial del MIT és que és un foro enfocat pels startups, els emprenedors i idees específic del sector del disseny i creativitat. Comparat amb altres foros més generalistes d'inversors, un dels avantatges que té el foro de MIT és que saps que els inversors que venen allà estan buscant idees o startups del món del disseny i creativitat. Per a nosaltres va ser molt útil i interessant els dies del foro, que eren la formació i preparació de l'event per als inversors. Ens va donar l'oportunitat de poder contactar amb una empresa que pogués dur a la realitat el nostre projecte creatiu i dur-lo a terme. El que ens va permetre és bàsicament tenir l'expertise d'aquesta empresa, els seus canals de distribució, el bagatge, la infraestructura i arribar a les botigues i al cap i a la fi als consumidors, que era el que volien. Per nosaltres el MIT va ser especialment valuós perquè va ser un dels primers foros amb el que vàrem participar en l'ecosistema startup de Barcelona i el que hi vam trobar va ser molta visibilitat i reconeixement. La formació que vam rebre, tant amb la part financera com amb el pitch davant d'un gran fòrum, va ser d'un incalculable valor en l'entrenament necessari per tot emprenedor.